Small. Good evening, welcome. So the channels are the same. I suppose that you know already. So the channels, take it easy. The channels are the same. 1 English, 2 Arabic, 5 Spanish, 6 Catalan. Bona nit. Primer de tot, felicitats per haver tancat aquest cicle de títols. Dues preguntes, la millor. La primera seria una millor manera d'aconseguir aquest títol, que a Messi marcant un gol amb el cor, amb el pit, al minut 110, el club fa 110 anys d'història. I la segona, què t'ha passat pel cap quan t'hem vist tancar el programa? Quines imatges et passen pel cap ara que has aconseguit aquests 6 títols, tots els que hi havia en joc? Bé, bona nit. Sí, guanyar d'aquesta manera sempre és molt més èpic, molt més especial. Sabíem que seria un partit d'aquest tipus. Felicitar molts estudiants, hem jugat davant un equip molt dur, tots els aspectes, molt noble, però molt dur. Ha sigut aconseguir el que hem aconseguit, doncs, no dic que no sigui impossible repetir-ho, perquè si algú ho ha fet, doncs potser sí que ho podem repetir algú altre, però com ningú ho havia fet, això demostra la dificultat. Estem molt contents, perquè és una fita molt difícil d'assolir. Moltes vegades felicito els jugadors, avui només em cal donar-li les gràcies per aquests 16 mesos tan meravellosos que ens han donat. Crec que són 16 mesos que no hem jugat ni un, ni dos, ni tres, hem jugat moltes vegades molt bé. Crec que això ha fet que la gent s'ho hagi passat bé. Ens hem guanyat el respecte de com ho hem fet. Això és mèrit exclusivament dels jugadors, felicitar l'institució, tots els treballadors i tota la gent que ens ajuda en moltíssimes coses perquè aquest club sigui tan maco. I em sembla que només cal això, disfrutar-ho aquests dies de vacances de Nadal. Hem fet el Gran Slam en un any. Potser d'aquí un temps ens n'adonarem que és terrible el que hem fet. Després doncs a seguir, no ens queda altra. Aquest any, en quines imatges et quedes? No, han treballat molt. Jo crec que tots allà baix han treballat molt, però els jugadors bàsicament han treballat molt i això és possible. L'esforç és un mèrit de molta gent, però sobretot dels jugadors. Només els vull agrair que han fet a tanta gent feliç durant 16 mesos i això és impagable, que la gent que paga un carnet o paga les entrades a casa i a fora, crec sincerament que s'han vist recompensats o retribuïts de l'esforç, del bon joc. Recordar tots els jugadors de l'any passat que estaven, des del Silvio, l'Àlex, el Samuel, el Gudi, segur que em deixaré algun, però a tots ells, perquè sencers tampoc s'han arribat aquí, és part d'això. A tots ells, els de l'any passat, els d'aquí, donar-los de veritat les gràcies per haver assumit. Vull fer un parell de preguntes també. M'he preguntat per les teves llàgrimes al final, aquests 6 títols, és el dia que m'he vist plorar. No sé si els dies no havies plorat o no t'havia vist, si m'he preguntat si el dia que m'he estat emocionat d'aquests 6 títols, i llavors per què, i m'he preguntat per Pedrito, què té Pedrito que sempre reconeix quan l'ha de conèixer? Pedro és un jugador que té això, que té molt de treball, que ens ha donat l'amplitud que necessitàvem a la segona part, i és un jugador de banda que té gol, té aquest olor, té aquest instint, que no només ha fet el gol, sinó que n'ha tingut un altre, n'ha tirat un parell que sempre està allà, té aquest això. Celebro la seva progressió i que en moments tan importants ens hagi donat tantes coses aquesta. Aquestes coses a vegades passen. Molt bé, enhorabona. Dos cuestiones. La primera, ¿a quién dedicas estas lágrimas? La segunda, si eres consciente de que ya, sé que no te gustan estas cosas, pero hay que decir que ya eres el mejor entrenador de la historia del club. No, hemos hecho el mejor año de la historia del club. Los mejores entrenadores son los que han estado mucho tiempo y me acuerdo de todos. Yo creo que somos un club que está muy bien, que solo por el hecho de llevar a Luis en la camiseta ya somos un club muy bonito. Tenemos este detalle que eso nos honora y que me orgullece que mi equipo tenga el logo como tiene con el de UNICEF. Somos los únicos en
en vez de recibir dinero pagamos básicamente a los jugadores. Son ellos los que se lo merecen. Va dedicado todo esto, y también me gustaría dedicar a una persona muy especial que me ayudó y que con su insistencia fue que los directivos dirigentes pensaran en mí para entrar al filial, que nosotros los señores Mustra, y yo personalmente quería dedicarle esta victoria a él porque sé que le da mucha ilusión, se lo merece. Què has sentit quan has acabat el partit, quan aquest Pedro us veia confiats, no? Sé que l'equip havia persistit durant tot l'any, no podia fallar. Podia fallar, estava molt a prop de perdre la final, però hem obert molt el camp al final, hem jugat el Gerard Libre davant, amb el Leo per darrere, a veure si en agafàvem alguna, i l'esforç del Gerard al salt, la intuïció del Pedro ens ha donat l'empat. Després sí que, doncs això, ens havíem una mica cansats, hem parlat molt la primera part de la pròrroga, de tenir molta paciència, de moure'ls molt, d'intentar cansar-nos més, d'obrir molt el camp amb Pedro i Jeffrey, i al final hem trobat doncs això, la victòria, que crec que ha sigut molt merescuda. Considera realment el que heu de fer, o haurem d'esperar uns anys amb la perspectiva del temps que s'ha fet? No s'havia fet mai, i Guanyar 6 i 6 de seguits, és que ara jo em plantejo, ara comencem el mes de gener i estem ben posats a guerrar, però ara de sota guanya 6 títols, no és impensable, a mi no em veig amb força de guanyar 6 títols, i és el que hem acabat de fer. S'han de donar moltes coses, molt poques lesions, molt amor al treball, molt amor a estimar el futbol. Han sigut els jugadors, han sigut molt amateurs durant tot l'any, en el bon sentit de la paraula, en què ara tenen un poder adquisitiu gran, ho fan perquè els agrada jugar a futbol, i això està molt bé. Però s'han de donar moltes coses, en moments puntuals ser-hi, en moments puntuals tenir una fortalesa mental. Però a vegades pots guanyar un, pots quedar en el camí, no, és que n'hem guanyat 6 i 6 de seguits. Insisteixo, crec que ets per estar tot contents i donar les gràcies i felicitar a tota la institució, a tota la gent que ens vol bé, que ens estima, que agrada el Barça, que agrada el bon futbol. Això al final és per ells, un espectacle va per ells. Pep, a mi des de fora s'ha vist un Pep fent una tragicomèdia. Si l'haguessis vist, si el poguessis veure totes les finals, avui t'has emocionat, avui t'has empipat molt, però se't veia molt empipat amb l'àrbit, estaves molt comunicatiu. Per què? Per què t'has sentit avui tan emocionat? No, a vegades la final t'hi porta. No és que m'entusiasmi comportar-me així, però no cal parlar de l'àrbit mexicà, no tinc ganes. Ha sigut molt intens, ens escapava, faltaven 15-20 minuts, la segona part hem estat molt millor que la primera hem tingut molts problemes en el camp, molts. Ens hem tancat, ens hem fet un embut, el Titi no ens ha obert, el 5 per banda esquerra, després amb l'entrada del Pedro i amb el Jeffrey sobretot al final hem tingut aquella amplitud tan necessària per atacar una defensa de 5, que és el que havien plantejat ells. I a vegades el partit et porta això, formar, saps que bàsicament perquè saps que arribar aquí és molt complicat i probablement no arribaràs mai i que es mereixen els joves pel seu esforç, també s'uneixen els estudiants, evidentment, i a vegades et porta així. M'agradaria estar més tranquil, m'imagino que amb el temps, si em dedico més anys amb això, doncs em calmaré i ho portaré de la millor manera. Felicitats. Dues preguntes. La primera, què els dius als futbolistes al descans, quan l'equip va malament? I la segona, i ara què? Perquè és molt difícil, molt complicat ser futbolista. Bé, a la mitja part els he dit que havíem de ser una mica més forts, eren massa tous en els uns contra un, tant defensius com ofensius, no ens emportàvem la pilota i una final es mereixia això. I hem tret un home més del camp per obrir més el camp, teníem molts problemes, ens tancàvem nosaltres mateixos, el que hem volgut és obrir el camp, primer en Pedro, després en Jeffrey. Titi ha estat molt bé la segona part, el Pedro ens ha ajudat en la primera part. I ara què? Doncs seguirem sense i treballem. L'únic que ens podem plantejar és això. Hi pot haver una baixada, pot ser, hem de procurar que no hi sigui, perquè bàsicament el que hem de fer és seguir treballant. Té una plantilla àmplia, molt maca, per seguir competint en cada partit, amb el màxim possible, i això és el que hem de fer, hem de treballar. Ens ha portat aquí del treball,
i el que ens mantindrà a l'elit serà el treball. El talent com ja el tenen, només el que hem de fer és això, seguir treballant.